més gran, estem carregant aigua. Aquí ara tenim 30 quilòmetres de nada i tenim que anar carregats a tope. Bueno, aquí les escombraries les cremen, constantment. El plàstic a prendre pel cul. Primera pujadeta marroquí, després de més Ghani, que hem parat a fer aigua. Tot aquí és una mica bèstia, Muntanyes, carreteres, percentatges, el sol, i s'ha de rodar d'una manera en plan expedició més que ciclista. Som ciclistes, però no. Hi ha aigua, Parada tècnica. Aquí, refugiats, territori lunar. Aquí terres rares tindran totes les que vulguin, no?, aquesta gent. Tierras raras para dar y vender. I tios raros també. Pues mira, allà baix hi ha un pequeño lago. Encara que sembli mentida, allà baix. Arribem a Ansel. Farem parada aquí. Tècnica aquí, mitja vida, el que hem begut, aquest senyor fantàstic. I bueno, ara continuem per aquí al Tixi, encara que... Venim d'allà. Tremendo, Estem fent el Tixi Bagum o alguna cosa així. Encara queden 100 metres. Sí, temperatura altíssima. Però bueno, experiència única, incomparable. Vinga. A tots els cols hi ha una mena de quartel oficial. No sé, bueno. S'anem cap avall, 12 quilòmetres de baixada.
Que guai. Quina molt bé aquesta gent. Què? Tu ja ni pares. Ara decidim on anem. Vinga, fieres. Amb aquestes ciutats, quan es veuen fumaroles, és una meravella, perquè aquí hi ha brochetes i llenties i monxetes. I estan de bones que no veus. Que tindrem.